El passat dissabte, les noies del Club Esportiu La Salle Bonanova A i el Col·legi Sagrat Cor Sarrià B es van veure les cares en el partit de voleibol corresponent a la categoria cadet femení del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Un encontre de la segona fase de la Lliga Escolar disputat a les instal·lacions poliesportives de La Salle Bonanova. Les locals es van imposar per 3-16-0 amb un marcador final de 21-11, 21-16 i 21-10. Així i tot, els ral·lis van ser llargs i igualats per ambdós conjunts, amb fases d'intensitat protagonitzades per les jugadores barcelonines. De fet, tot i la superioritat local, que ja era previsible atenent a la classificació d'un i altre conjunt, el quadre del Sagrat Cor va donar senyal de la seva capacitat de remat en diferents oportunitats. Una mostra de l'alt nivell de les escolars en l'àmbit del voleibol a Barcelona. El maig va ser xiulat per la tutora de joc, Carla Cremús. La veritat que molt bé, a nivell tècnica sobretot, les provocadores, tant els atacants com els saques, ha sigut un partit molt igualat i la veritat que hi havia molt bona defensa i sobretot eren un equip i no jugadores separades i això està molt bé com a partit. La veritat que són dos equips que s'animen molt entre elles, per exemple, si una falla o així van totes a ajudar-la, estan tot el rato cridant per apoyar i això la veritat que sí, afecta bastant el partit cap a millor. Pensava que podríem fer-ho millor, però ha sigut així. I ho hem lluitat. Ha estat molt renyit i ens hem esforçat el millor que hem pogut i eren molt bones. Hem intentat que la pilota vagi cap a baix, enfonsar la bola perquè així, quan la pilota té més força cap avall, és més difícil agafar-la. Si te la passen molt alta o la fri, doncs és més fàcil agafar-la i doncs, després te l'ataquen i perdem el punt. I també fer tres tocs i construir entre totes perquè fem millor el punt. Perquè ha estat renyit, ens hem esforçat i podem veure els nostres errors després. Molt emocionant, a moments una mica difícil perquè estava molt igualat, però al final hem sabut no cometre tants errors i guanyar. Doncs quan hem pogut remuntar i que quan no cometíem errors i podíem fer-ho bé. Atacar amb força i sempre fer tres tocs. Pues portem jugant juntes 4 anys. El que més ens agrada és la convivència que hi ha. Totes ens portem bé, riem i entrenem seriosament.